La Guàrdia Civil ha desarticulat una banda croata que traficava amb marihuana. Dues de les detencions s'han practicat a Avinyó. En total, hi ha hagut 10 detencions que s'han fet en 5 municipis catalans. A banda de la població vegenca, s'ha practicat a l'Anoia, a la Torre de Claramunt i Igualada i a Vilassar de Mar i Castelldefels. Els detinguts estan acusats d'integrar una banda internacional de cultiu i tràfic de marihuana. Es tracta d'una operació de la Guàrdia Civil coordinada per l'Europol i dirigida pel jutjat d'instrucció número 6 de Manresa. Durant l'operació s'han fet 5 escorcolls i s'ha descobert aquesta casa d'Avinyó que la banda utilitzava com a centre logístic. En aquest habitatge s'hi ha confiscat més de 300 plantes de marihuana. El grup feia servir aquest habitatge de plantació, però també per a l'assecatge i per a la preparació de la droga per a la venda. En total, en els 5 escorcolls s'han intervingut 900 plantes. També s'han requisat 8.000 euros en efectiu i un vehicle de gran cilindrada, entre altres pertinences. El grup d'origen croat estava especialitzat en aquest tipus de plantacions i traslladava la droga a Croàcia i a països del nord d'Europa per la seva venda i distribució. La investigació, en la qual també ha participat la policia de Croàcia, es va iniciar el novembre passat.